Josep. Vingui cap aquí, que no ens senti la noia. Bé, què hi ha? Malament. Cada dia està pitjor. Però miri, avui m'ha semblat que ha descansat. Ella estirada al llit i a la seva cara sobre el coixí m'ha semblat que somreia. Pobreta, devia somiar amb coses boniques. I això que va trigar molt a dormir-se, perquè la tos no la volia deixar. Ja. Ai, em fa patir molt aquesta noia. I com ve aquella tos, com pateixo. I esclar, llavors ja s'ho pot imaginar vostè. Ara medicines, després caldos, i els calés, que se'n va molt de pressa. I tant de pressa. Ja em diré del teu home mai havia sabut tenir ordre. I sense ordre, les cases no suren. Comprens? Si ell hagués vingut allà a l'Amèrica, com jo li deia, i hagués treballat com allà es treballa i es fa treballar els que t'ajuden, avui seria urgent de pesos. I deixant-nos a nosaltres soles, com tu li deies. Allí esté comercio. I del comercio en ve una altra rama. I així és com es va posar la casa i la família. Què feia ell aquí? Pintava. Era el seu ofici. Pintar parets? D'això en dieu ofici? D'això en dieu treballar? Per què s'han de pintar les parets? Quina falta hi fan botar-les en pintura? Que en viu l'home? Que en pot mantenir la família? Ben feliços que eren. Pintar quan tenia feina. I com que en tenia ben poca de feina, vinga la vagància, vinga algun vici. Això no és pas veritat. I després, vinga a morir. I com va morir? I com va morir l'infeliç? Prou que ho saps. Tisi! Per Déu, aquesta paraula no! Bé, quan vols avui? Si em poguessis deixar 20 duros? Te'n deixaré 25. I amb els altres faran 850. Però ja saps el que et demano. No, això no, Josep. La casa pot valer uns 1.000 pesos. I ja veus els que tinc hipotecats. Què esperes? No, res no espero. Doncs has de prendre una decisió. Vull enviar a buscar els meus d'Amèrica i vull establir-me a casa meva. Déu meu, tantes cases que hi ha pel món, i has de voler aquesta. Per què no et compres alguna de les del costat? Ja ho són meves les del costat. Però necessito lloc, necessito engrandir-me. Aquest pati no fa més que tapar-me la vista. Però, Josep, entre aquestes 4 parets, tots hi han nascut i crescut. Que no veus que ens mata si ens treus del niu, del nostre niu? I a més, no ens pots deixar al carrer. Què faríem la meva filla i jo soles al carrer? Què vols que anem a parar sota el pont? Les dones tot ho arreglen pagant. Els diners que es deuen sempre s'han d'acabar pagant. Pensa-hi i decideix. Pensa tu amb la noia. Nada. Tot el que se deja s'ha de tornar. I no amagaves pas la mà cada cop que te l'omplia. Però d'on vols que els traiguem ara els diners? Que no veus que si ets un home és molt difícil que entren calés en una casa? Ja no en teníeu d'home quan vas començar a parar la mà. I ja deies que me'ls tornaries. Esclar que sí, però no deixant-nos sense casa. Anava, vaig a casa i torno i et duré els 20 pesos. Et duré els 25 pesos. Ves. I torno.